Mestressa, dispensi que vinguem quan encara no és obert. No s'avui ni pas. Abans passava molt sovint, això. Córrer, saltar i tota la resta causaran tensió als vostres músculs i es trencaran fibres. Després d'un partit com aquest, estaran al límit. Heu d'arreglar-los menjant bé. Així guanyareu massa muscular. I us fareu més forts. Així que mengeu, que us anirà molt bé. Gràcies per menjar. Gràcies pel menjar. Gràcies per menjar. Gràcies per menjar. Espero que us agradi. Gràcies per menjar. Mengeu. A poc. I definitivament... feu-vos més forts.